El cronista de la ciutat de Vic i històrica veu de la cavalcada de Reis, Josep Maria Solà i Sala, ha celebrat aquest dilluns 5 d'agost els seus 90 anys. Per sorpresa, una colla de familiars i amics li han preparat un berenar que ha resultat molt entranyable per al munt d'anècdotes i records que s'han posat sobre la taula. A la cita no hi ha faltat el seu fill Ramon i la seva esposa, tampoc el seu germà, el poeta Lluís Solà, alguns dels nebots, la ninotaire Pilarín Vallès i altres amics que s'han volgut sumar a aquesta sorpresa que ha emocionat tant a Solà i Sala. En Josep Maria ha llegit alguns dels seus poemes més coneguts com Els Tres Reis o El Vers de l'Espígol. Amb els presents han recordat, des d'antics noms dels carrers, antics jocs de quitxalla, la seva època de cronista a l'Osona o, com no, els màgics moments viscuts entre els infants durant les dècades que va posar la veu a la cavalcada de Vic, de la qual tots han coincidit a dir que és màgica. Per al cronista biguetà que viu a les Germanetes de Vic i que durant les obres d'aquesta residència ha estat a Girona, ha estat un moment molt feliç el de retornar a Vic per viure en aquestes noves i modernes instal·lacions i a una habitació des de la qual pot veure el campanar de la catedral. Solà i Sala comentava en aquesta festa com d'emocionat s'ha sentit amb la visita de tota la colla de parents i amics. El cronista de la ciutat ha dirigit un missatge a la ciutadania. Miquel Canyelles, impulsor de la iniciativa, ha fet arribar a Solà i Sala un llibre dedicat a Vic en nom del Departament de Cultura de l'Ajuntament. De fet, en el decurs d'aquesta informal trobada, tothom ha estat d'acord a ajudar a impulsar que es puguin publicar el conjunt de cròniques que en Josep Maria va dedicar a la ciutat de Vic.